tot un campió i t'ho demostraré. Doncs hauràs de ser molt regular i entrenar-te bé. A les classes m'apuntaré i baixaré el meu pes. Estic realment molt motivat, segur que et sorprendré. Està molt bé, però ves poc a poc. Oh, ja m'he apuntat al CEO. Això està molt bé, però no s'ha de fer tot de cop. Ara vaig amb bici. Molt bé, però... Ara em poso a córrer. Para, sisplau. Ara també escalo. Sisplau, para. I ara a la piscina. Para! Em prepararé molt bé. Em sembla perfecte, però... El millor de tot seré. T'hauria de felicitar, però ves poc a poc. Al final tindràs raó, crec que ja m'he passat. No et preocupis, jo m'ocupo, t'assessoraré bé. Mirarem amb els nostres monitors, que és el millor per a tu. I d'aquí sortirà un campió. Oh, ja m'he apuntat al CEO. Molt bé, ara sí! Ara estic fent cardio, ara relaxar-me, a dins del jacuzzi... Ai, sí, perfecte! En un mes estaràs ben entrenat, el cos el tindràs més musculat, i durant el dia et trobaràs millor. Oh, jo seré tot un campió. Jo seré tot un campió. Oh, ja m'he apuntat al CEO. Què, com ha anat el primer dia? Escolta, m'has de donar les claus. No hi arribo, sisplau. Bueno, veig que ha anat bé, eh?